continuem en este tour que fem de moltes entitats, que vol dir que la societat civil està viva i està en actiu. Tenim ara a Carmen Císcar. Carmen. Hola, bon dia. Presidenta de Maleïdes les Guerres, i també Alfons Ramon, que és el secretari de l'associació, no? Exactament, molt bon dia. Molt bé, doncs pues Maleïdes les Guerres, ens ha costat trobar-vos, però pensàvem que era molt important que estiguereu així, perquè convoqueu sobretot una concentració en defensa de Pablo González. Però primer volia dir, què és això de Maleïdes les Guerres, o Maldita les Guerres, que és conegut també en castellà? I vosaltres, personalment, com s'heu implicat en això? Què esteu fent? I aquesta associació quant de temps porta? Bé, pues l'associació realment a finals del 2021, una sèrie de gent, abans inclús de guerres i tal, es juntaren dient: el tema de la política exterior dels països és molt important i creguem que no hi ha que fer alguna acció enfocada, pues això, la frase que va dir en el seu dia Julio Anguita, maldita las guerras y aquellos que las provocan, pues escolta, podríem fer una associació que tratara sobre temes de les guerres al món i d'altres temes que poden ser de injustícies al món i demés. Bé, van tenir una sèrie de reunions i al final pues, decidirem entre els 5 membres inicials donar tots els passos corresponents per a crear l'associació a tots els nivells. En la Generalitat Valenciana, en l'Ajuntament... Sí, sí, tenim els passos de legalitzar, no només com un dret d'associació, que la Constitució ja te permet tindre una associació, però també legalitzada, reconeguda i registrada. Però a l'hora de qualsevol cosa, pues això, som una associació... Quan la vau fundar? O quan vau decidir l'acte fundacional? L'acte fundacional va ser el 15 de febrer, 15 de febrer del 2021. Varen fer l'acte fundacional, després de diverses reunions varen fer l'acte fundacional. Ja veu vindre vosaltres lo d'Ucraïna, sí. Palestina... Tot se veu vindre en el món actual, conforme està l'imperialisme, sobretot dels de sempre, de cara al món, cada vegada se veuen vindre més coses. Lo d'Ucraïna venia des del 2014, lo de Palestina des del 48, o sea, abans inclús, diríem del 48, però Entonces sí, pues varen decidir formar l'associació perquè creiem que tots aquests temes eren interessants i es deurien de tractar en un foro específic que pogueren desenvolupar-lo. Molt bé. Jo volia comentar també, bueno, afegir, no? També perquè nosaltres som un país OTAN i la OTAN s'ha convertit en una organització bel·licista. I, bueno, i a la història del recent em remetis, no? O sea que, bueno, la idea era formar part d'aquest teixit social que d'alguna manera dona una resposta diferent i dona algunes propostes diferents, intentar, no sé, recuperar la nostra sobirania, per exemple, no tindre bases de la OTAN. Un poc en aquesta línia antiimperialista. No, però està molt bé que un grup de ciutadans i ciutadanes s'ajunteu i esteu defensant algo que pareix molt de cajón, però que no està. Avui mateix estem veient la història de Gaza i que tots els països estan dient tal, i la ONU diu i tal. I Estats Units, beta. Ahí està. Ahí està el tema. L'associació es defineix de la segona forma. O sigui, tenim una definició. Som una associació, l'objectiu de la qual és obrir un espai que contribuïsca a vertebrar una resposta popular davant les guerres que provoca l'imperialisme per les ambicions hegemòniques d'Estats Units, la Unió Europea i la OTAN, en contraposició a hegemonia unipolar que ens imposen, defensem un món multipolar de relacions entre iguals que respecte la sobirania, la neutralitat i el dret dels pobles a viure en pau. Aquesta és la definició de la nostra associació. Molt bé, Alfonso. Nosaltres logo editem, sabeu, en el YouTube, el qui és qui, perquè pensem que és molt important el dret d'accés i que se visualitza la gent que s'ocupa i se preocupa per millorar la societat. En principi hem replegat un correu electrònic que és malditaslesguerres@gmail.com.
En Twitter teniu @guerresmaldites com a forma de contacte i teniu també un canal de YouTube que heu anat arreplegant reunions, cosetes, inclús teniu una promo de l'associació. La qüestió i el problema, com veus, som molt, coneixem lo mínim dels temes de comunicació, en cas estem en el tall digital, a nosaltres ens ha agafat. Estic convençut i tenim xavals, a veure si agafem tot el tema de redes socials, perquè això, nosaltres ahir vam un poquiu. Podríem haver fet moltes més coses i estem en eixa cosa. Anem a difondre la forma de contactar perquè mos ha costat, hem buscat amics comuns per a poder localitzar-vos, perquè hem vist la convocatòria que volem parlar ara de Pablo González i entonces no sabien com contactar amb vosaltres, no era possible. Veia el canal de YouTube, al final el Facebook, però el Facebook tampoc posa telèfon ni correu. El correu teniu que posar-lo en el Facebook, una recomanació. I també vos recomanem els tallers que fem en Asicom de millorar la comunicació d'una associació. Vale. Bueno, qui és i en quina situació està Pablo González? Per la gent que no coneix el tema. Pues Pablo González és un periodista espanyol, en nacionalitat també russa, perquè és fill dels xiquets de la guerra que se n'anaren quan la Guerra Civil Espanyola. Entonces ell és de mare espanyola, ell és espanyol a tots els nivells i també té la nacionalitat russa. Però ell, com a periodista, ell viu des dels 9 anys així a Espanya, i va néixer a Rússia, però viu des dels 9 anys així a Espanya, i bueno, s'ha format com a periodista de La Sexta, del Público, del Gara, s'ha especialitzat per haver nascut allí en l'espai post-soviètic, diguem. I controla l'idioma, m'imagino. Controla l'idioma, de fet son pare viu allí, i les entrevistes. Hi ha un parell de pàgines, l'associació d'amics de Pablo Iglesias, que és Free Pablo González, Pablo Iglesias, diu Pablo González, ahí tenen un muntó de tots els dates, totes les dades, com s'han anat desenvolupant des del 28 de febrer en el que el varen detindre. Entonces, això és un periodista que el varen detindre el dia 28 de febrer, ara en febrer farà 2 anys, s'han fet 7 pròrrogues ja sense ningú tipus de prova que hagin posat damunt la taula, sense ningú tipus de res. O sea, simplement per tindre la doble nacionalitat i ser fill de pares, per tindre unes targetes de crèdit de la BBVA o està que basca. En quina situació està Pablo? Ara està en una situació d'indefensió pràcticament total. Té un advocat, però que apenas el deixen veure. No ha tingut dret, com aquell que diu, a visites de la família. Ha tingut 2 visites en tot aquest període de temps. Dos visites de la dona i una del fill major. El fill xicotet fa 2 anys que ni es veu. Està 23 hores aïllat, sense ventilació, 1 hora, eixint a un pati de 7 metres quadrats per a donar una volta. I bueno, la inacció del govern espanyol, la inacció dels governs de tota la Unió Europea que s'ha fet respecte a este xic, és algo que ens hauria d'alarmar a tots, i tant a nivell dels governs, a nivell dels polítics, com a nivell, inclús salvo vosaltres, honrades excepcions dels mitjans de comunicació, pràcticament no han passat de l'home, ja du 2 anys. Ara, els 2 anys que es complix en febrer, és el màxim que permet la legislació europea per atendre una persona sense haver-li citat juí, sense haver-li posat les proves. Estem en un Guantànam en Polònia. Correcte. Nosaltres, no sé si vols que t'ensenyes. Teniu una pregunta de los oyentes. Sí. Hi ha una telefonada. Sí. Bon dia, buenos días. Bon dia. Bueno, em diuen Claudi. A mi les poesies són a vegades molt, molt... Està molt ben fetes. Quan es diu, per exemple, vull dir el que esteu parlant, esteu raonant. Se'n recordareu de seguida, no vull molestar-vos molt. Diu una poesia, part d'una poesia, diu: assassins de raons
assassins de vides. Que mai no tingueu repòs al cap dels nostres dies i que la mort us persegueixin les nostres memòries. Això queda així. Vos pots dir l'autor de la poesia? Sí, és Lluís Llach. Lluís Llach. Molt bé, molt bé. Assassins de raons, pues, assassins de vides. Exacte, Lluís Llach. Moltes gràcies. Gràcies per la teva aportació. No molestes per a res. Molt amables, bon programa. Molt bé. Salut. Bueno, pues, jo vull aprofitar per fer una pregunta també. Sí. I per insistir en el que estava dient. Associacions de periodistes han dit alguna cosa al voltant de la situació de Pablo González? Sí, les associacions de periodistes, sobretot al País Basc, però també les associacions de periodistes, sí que s'han involucrat, quan t'he dit que no sabíem, sí que s'han involucrat en el tema d'intentar demanar a tant al govern espanyol com a la Unió Europea, etcètera, de dir que era una injustícia. De fet, s'han dut un parell de premis al País Basc, el Premi de Periodisme al País Basc del 2022 se'l van dur ell. Les associacions de periodistes sí que s'han involucrat en la defensa de Pablo González. Ara falta que els mitjans li donen veu a aquests periodistes en aquestes coses, no? El tema és això. Nosaltres tinguérem ja sobre la llibertat de Pablo González en abril d'enguany del 2023 varen tindre una conferència en Pascual Serrano, que és un periodista i escriptor, i en Juan Teixeira, que és periodista i company durant molts anys, anava junt en Pablo, i varen tindre aquesta conferència. Entonces vull dir jo que des del punt de vista del periodisme sí que s'ha involucrat molt més que la resta de societat. Alfonso, anem mal de temps, anem passadíssim de temps, però concreteu la concentració que n'hi ha per a posar el focus d'atenció, quan és, com, i com pot la gent sumar-se? És el divendres a les 12 de migdia. Divendres quin dia? Perquè divendres dia 15, perdoneu. Divendres dia 15 a les 12 en la porta, o sigui, en el carrer, en la porta del consulat de Polònia. On està el consulat? Està en l'avinguda de les Corts Valencianes, el número 25. Ah, 26, perdona. 26, número 26, només passar la dama ibèrica que n'hi ha i l'Estalla i el tal, eixa vorera està la línia del metro, la parada de Beniferri del metro, ahí està molt prop, i les línies crec que són 26, 66 i 99. Per tant, divendres, dia 15 de desembre del 2023, davant la porta en Corts Valencianes 26 de la consulat de Polònia. Correcte. A quina hora? A les 12. A les 12 del matí. M'imagino que dureu algun tipus de pancarta, haureu convocat a mitjans, i per almenys que no s'oblide que tenim una persona empresonada, no? Sí. Pues moltíssimes gràcies per vindre. Si voleu afegir alguna cosa... No, si voleu, mira, durem pancartes i jo no... Ensenya-lo a la càmera, ensenya-lo. Pues mira, Libertat Pablo González, els 656 dies que durà el 15 de desembre ja empresonat, 656 dies. Sí, no, parla-li al micro encara que fiques el cartell per ahí, perquè si no t'escoltaran. 656 dies durà ja empresonat el dia 15 de desembre que fem la convocatòria. I bo, doncs això, la càrcel de Radom en Polònia... Perquè així el que fem és en la veu i en la imatge. En la imatge, doncs bé. La càrcel de Polònia és el Guantánamo europeu. Clar. Pues moltíssimes gràcies pel treball que feu i que avancem en la pau, no? Correcte, i això és el que necessita, i més ara en lo de Gaza, que en fi, no, seria una altra qüestió molt llarga molt i molt trista. Pues vale, moltes gràcies a vosaltres per l'ajuda i per la difusió. Molt bé, salut. Vinga, molt adéu. Bé, i qualsevol altra cosa ja sabeu que el que vulgueu de nosaltres.